Pablo Picasso, pintor, pintava quadres amb pinzell. Quan va ser major, volia ser xicotet com jo. Li agradava tant dibuixar que això mateix va estudiar i va viatjar pel món per aprendre d'altres pintors. Segons com se sentia, triava un color. Rosa per a l'alegria, blau per a la tristor. També va pintar la guerra en un llenç de grans dimensions. Si agafes la carretera, al museu visitar-lo pots. En cotxe per la M30, en tren, també en avió, menys en barco, tot. Va crear el cubisme perquè li avorria la realitat. Feia cares estranyes que miraven cap als dos costats. Algunes són divertides, d'altres et poden esglaiar. Va provar de fer 1000 coses, ceràmica, escultura, collage, i es va convertir en vida en un referent mundial. Pablo Picasso, pintor, pintava quadres amb pinzell. Quan va ser major, volia ser xicotet com jo.